quan li diuen tens càncer. Va dir, Quique, la mare té càncer. Com que has de canviar la teva rutina i enfocar-la a la teva mare, vulguis o no. Sempre quedarà, no, en la ment de sortiré d'aquesta. I mama, estàs bé? I ella sempre diria, sí, estic bé, Quique, tranquil. Un petit tumor pot ser un problema molt gran en el teu cos. El teu cos és qui decideix quan pots tenir o quan no pots tenir. Benvinguts a Veus contra el silenci, el podcast on donem veu a les històries de superació i esperança contra el càncer de mama. Soc la Doua i amb mi la Yasmi i avui us parlarem sobre el càncer de mama. Hola a tots, gràcies per ser aquí. En aquest primer episodi parlarem sobre com pot ser la situació difícil d'una persona quan li diuen tens càncer. Rebre aquesta notícia és un cop molt dur a la vida. En aquell moment, el teu cervell s'integra de manera negativa pensant què passarà de mi, com sobreviuré a aquesta malaltia, com ho faré, com tot, i és el que mai has de fer. Has d'afrontar les coses de manera positiva. Sí, i sovint no passa només amb la persona afectada, sinó per a l'entorn també, amics, famílies, coneguts, etc. Tots viuen aquest impacte d'una manera diferent. En aquest episodi, justament, volem parlar d'això. Volem parlar de lo que és viure aquesta malaltia i que els teus familiars ho visquin amb tu. Abans de començar el primer capítol d'aquest podcast, farem una breu explicació de lo que és el càncer de mama. El càncer de mama és un càncer molt comú ara mateix i es diagnostica més en dones que en homes. El càncer de mama és quan les cèl·lules mare es multipliquen descontroladament fent que es creï un tumor. A part, aquestes cèl·lules no només es poden desplaçar per aquesta part del pit, sinó a altres parts del cos. Aquest procés es diu metàstasis, que es desplaça mitjançant la sang. Després de la petita introducció que hem donat, començarem amb el primer capítol del podcast. Avui hem portat el Quique, Hola. que és un noi que la seva mare va patir càncer i sap el que sent i com es viu aquell moment i aquella etapa. Comencem per la primera pregunta. La primera pregunta seria com descriuries la importància de comunicar bé una notícia delicada? Bé, a veure, abans que res penso que és un tema força complicat i delicat. Penso que no n'hi ha una resposta o un comportament únic i vàlid. Crec que això va molt en cada persona. Vale? Però en quant al tema de la comunicació, de la importància aquesta, jo, més que respondre jo a aquesta pregunta directament, és com la va afrontar, per exemple, mon pare al comunicar-me la notícia a mi. Sí. Vale? La veritat és que l'home ho va fer de forma directa, em va dir, Quique, la mare té càncer, hem d'arrimar el lomo, és a dir, no sé, hem d'ajudar-nos mútuament, va estar una temporada fotuda, coses o tasques que no fèiem abans per el que siga, no? Tocarà fer-les, a partir d'ahí pues, es va tocar organitzar-nos, vale? Pues, em va dir, pues, Quique, a partir d'ara tindràs que portar tu a la mare quan jo treballi de matí, tu tindràs que portar-la a l'hospital i quan jo treballi de tardes, pues, a la inversa, no? I tot això pues, va implicar un gran canvi, vale? Perquè en aquella època jo tenia uns 20 anys, 21, estava estudiant a la universitat i tal, i alguns cops no podia anar, o tenia que faltar a classe perquè tenia que portar-la a la mare, o a vegades tenia que estudiar en la consulta mentre ma mare estava fent la ràdio i la quimio. O sigui, jo crec que aquí la importància de la comunicació és clau, però jo crec que la millor forma de dir-ho és que siga de manera directa, sense rodeos i entre tots pues, intentar tractar-ho el millor possible. I la comunicació amb la pacient pues, també és molt important, no? Pues, amb la mare, pues, lo típic, no? Tens que dir, mama, pues, t'ajudaré en tot el que puga, sortiràs endavant, clar, és que tens que animar-la, no? És que l'únic que pots fer aquí és animar. Correcte, és un col que ningú no t'esperes perquè d'avui per demà que el dia tens un càncer, clar, la teva vida canvia directament. Sí. I tenim 20 anys, pues, és com molt radical, ets un nen petit encara i és com... Un adolescent. Haig de canviar i, pues, vulguis o no, has de madurar abans de... Clar, madures abans i el que fan els nens els adolescents, la festa, els amics, pues, com que has de canviar la teva rutina i enfocar-la a la teva mare, vulguis o no, perquè en aquells moments la rutina és molt difícil. Evidentment, sí, canvia la vida per a mal,
no sols a la pacient sinó al seu entorn. I afortunadament ja avanço pues, que va sortir tot bé. Sí que és veritat que el tumor anava molt ràpid, a l'obrir-li el pit ja s'estava estenent les costelles i tal, que si havia tardat 2-3 setmanes més, pues, igual no s'haurà salvat. Però avui o no, jo crec que tota la gent quan passa per un tema tan delicat com aquest, pues, sempre quedarà en la ment de sortiré d'aquesta. Però bueno, jo crec que n'hi ha que afrontar-lo de la millor manera possible i ja està. I una vegada superes la enfermetat, pues, lògicament no acaba aquí. Cada any, almenys un cop a l'any, s'ha de fer una revisió i vulguis o no sempre tens en el cap es tornarà a reproduir. Sí, és com una inquietud que tu tens encara que ja ho hagis passat, o sigui, tu pots tenir ara càncer, que no volem, però, per exemple, tu el pots tenir i tu et cures i tal, però en un any et pot arribar i més agressiu o qualsevol altra cosa, o sigui, tu no vius tranquil, no ni tu, o sigui, per exemple, la teva mare en aquest cas, que és la que ha tingut el càncer, no podrà viure tranquil·la, però jo crec que tu tampoc, perquè estaràs també pensant en, ostres, la meva mare té revisió aquest any una altra vegada, i si la com li sortirà? I si té un altre tumor o qualsevol cosa, és com que ja vius amb la inquietud de què passarà en un futur. De per vida, bàsicament. Clar. Desgraciadament, vius la inquietud de per vida. Espero pues, que a ningú li passe, però la veritat que sí, és força desagradable, però bueno, si tens la mala sort de que el passa, pues jo crec que el millor en aquest cas, retornant al tema de la comunicació, pues és clau. Jo penso que el millor és que siga directa i el més propera possible entre totes les parts implicades. Comunicació directa. Sí. I una altra cosa, per part de la teva mare, per exemple, què creus que preferiria? Silenci, companyia o paraules? Companyia i paraules. Sí, és que el Totalment. silenci jo crec que... Bueno, és que sense jo el crec, silenci no... i igualment, si ets una persona negativa, ho afrontes d'una manera diferent. Perquè jo crec que les persones negatives, tu et focalitzes molt en va, tinc càncer, i jo crec que tu aquesta etapa la passes d'una manera molt diferent. Perquè si tu... L'etapa d'acceptació. Clar, no? l'etapa d'acceptació seria molt més dura si una persona és negativa. O sigui, jo crec que, pensant la meva opinió, crec que el càncer afecta més a la gent negativa que a la gent que ho afronta amb positivitat i jo sortiré d'aquesta, perquè si una persona s'enfoca només en tinc càncer i em moriré, doncs acabarà passant, que no, espero que no, però són coses que acaben passant si tu penses només em moriré, o sigui, jo crec que això també no és només el càncer, que també és molt agressiu, sinó com ho afrontes tu. O sigui, com tu reacciones a la vida al tens càncer. Està clar que, parlant des del punt de vista de ma mare, vas tenir la sort, bueno, i sobretot ella va tenir la sort que és una persona molt positiva i molt lluitadora. De fet, jo al·lucinava perquè no es queixava mai. Tinc en el cap, perquè desgraciadament, no sé ara, però abans les eines que hi havia per combatir el càncer no són com les d'ara, ¿vale? Eren molt més agressives que ara. I bueno, ara jo crec que la gent quan va fer-se una quimio o una ràdio, quan torna a casa està mal. Però quan tornava a mare és que estava superfet a pols. Jo tinc en la imatge estar dormint per la nit i sentir-la com s'aixecava, a vomitar, estava fet a pols, i mama, estàs bé? I ella sempre em deia, sí, estic bé, Quique, tranquil, sí, bé, estic bé. I jo sabia que no estava bé, i si t'estic sentint vomitar, com vas estar bé? Però ella no es queixava mai. Clar, jo crec que és com tot el que tu estàs dient, no? En relació al que tu dius, jo crec que l'actitud fa molt. Si tu ja penses que estàs mal, perquè m'ha tocat a mi, no sé si sortiré, doncs no ajuda en res. O sigui, si tu tens una actitud negativa, va ser sempre més complicat que afrontes una cosa. Jo crec, vamos. Sí, i si tens una actitud molt negativa, en tots els moments és que t'acabes creant una bombolla aquí i no penses en una altra cosa i només anar, tinc càncer, clar, no pots... Clar, i parlant amb lo de la quimioteràpia o la radioteràpia, també són temes molt difícils, perquè vulguis o no, el teu cos s'envenena, vulguis o no, pues, ho pateixes més perquè se't cau el cabell... Esa és l'altra. L'autoestima també afecta molt en aquest àmbit, perquè jo crec que per la dona el cabell és molt important, o sigui, perdre la teva melena en aquest cas és com, joder, ja he perdut la meva part femenina. O sigui, què diran de mi, com em sentiré jo també per no tenir cabell, o sigui, jo crec que també és un punt que és molt difícil de... Sí, totalment, però bueno, gràcies a el que estava dient abans, la meva mare era una persona... És veritat que no exterioritzava molt, no parlava molt del tema, però sí que era una persona, jo considero que
que forta, ¿vale? Pues va acceptar lo del el cabell, pues vaig a comprar-me un mocador i sortir al carrer, o una peluca, o sea, no es posava res de, buah, hasta que no isca el pèl no vaig a sortir, buah, és que sí... Una persona valenta. Una persona molt valenta. Gràcies, pues la veritat que molt content de que tingui aquesta actitud i aquest caràcter, perquè jo crec que és el principal per afrontar aquesta malaltia. Insistís, no conec com està l'estat actual, imagino que haurà evolucionat molt el tema del tractament, però abans era molt, molt invasiu. Sí, però un tema molt curiós que ara està passant és que a la sanitat pública ara a Espanya es queixa molt d'això, de que ara mateix et poden detectar un tumor però amb molts mesos d'atràs, o sigui, tu sí és veritat que a partir dels 50 anys et truquen per fer la mamografia, però els resultats no es donen immediatament, o sigui, tu pots tenir un càncer o tenir un tumor i és el problema aquest, que com no es diagnostica abans de temps, doncs ja el diagnostiquen ja quan està molt pitjor i per això hi ha gent que ara mateix està morint més, perquè com el diagnostiquen molt tard, ja està en fase de metàstasis o terminal i són moments també molt durs. Ja estem, claro, desgraciadament, anem a parlar de com està la sanitat pública, no? Que si, paradògicament, si tenim millors eines però els recursos són més lentos, doncs tampoc avancem. O vas a la privada, i tampoc la privada la solució, I no t'ho pots permetir, també. Hi ha persones que no es poden permetir. Una, que t'ho pugues permetir, i dos, encara que t'ho puguis permetir, segons les especialitats, tampoc el penses que no, m'apunta a la privada i em fan el diagnòstic tan ràpid. O no. O depèn d'on estigues. Clar. Si no n'hi ha un quadre metge o està molt ocupat, tampoc te garantís que no és força complicat. La veritat és que tindria que haver més recursos, estic d'acord en això. Tant a l'hora de tractar de la millor manera possible com de fer els diagnòstics. O sigui, que siga menys invasiu per al pacient i que el diagnostiquen abans, que les proves es facin abans i els resultats no tarden tant. Perquè si no, no té sentit. Si tu després pots tratar bé el càncer, però quan vas a tratar-lo ja és metàstasis o agressiu. No fem res. Clar, és una etapa molt difícil. O sigui, que et detectin el càncer quan ja puguis batallar. Guanyar la batalla, o sigui, no que sigui ja... Oye, et queden 3 mesos de vida, doncs això ja és un cop molt dur, que per sort, ara que tenim el moment de parlar-ho, no t'ha passat a tu. Gràcies a Déu, toquem fusta. Sí, toquem fusta, sisplau. I bueno, ja parlant del tema, no sé si li voldries recomanar a les persones que ens estan veient com afrontar aquesta situació, si és que alguns de les persones que ens estan veient estan en aquesta situació i no saben com reaccionar o com encaminar aquest problema, doncs aquí tenim el Quique que ens donarà consells. A veure, els consells van ser molt bàsics, però el que jo vaig fer en el seu moment és oblidar-te de fer-te preguntes de per què m'ha tocat a mi. A vegades la vida és injusta i donar-li voltes al mateix no va fer que ho superes. T'ha tocat a tu, doncs el segon pas és, evidentment, hi ha una fase d'acceptació dura, molt, sí. Però la vida continua i la de l'entorn, la del pacient, i n'hi ha que pensar que ja han passat la fase 1 d'acceptació, ve la següent, que és anem a lluitar de la millor manera possible contra la malaltia, no? I dintre de les teves possibilitats, com a entorn proper a la persona que està malalta, l'únic que pots fer és ajudar-la en tot el que tu pugues. Te ho demane o no, perquè és el que he dit abans, a vegades la persona com que està en una fase que diu si no em puc queixar, no em queixo, no vull molestar o no vull... No, si tens una estona que pots compartir amb el pacient, encara que no t'ho demani, fes-ho. No sé, evidentment, quan te toque tindràs que acompanyar-la i tal, però en els moments que tu estigues en casa amb el pacient, encara que la persona no el digui, jo crec que agraeix molt que estiguis amb ella. Sí, els petits moments es valoren molt. Jo crec que això es nota molt. Sí. Encara que jo entenc que tots tenim les nostres tasques, obligacions, però intentar deixar-les com a mínim en aquest període de banda, perquè en aquell moment el primer és la salut del pacient, i després ja reprendràs el teu treball o la teua feina o els estudis o el que sigui. No dic que se mantenga viu, no dic que t'ho deixes de col, però que si n'hi ha algun dia que no vas, doncs no vas ni a treballar, o no vas a la universitat, o no fas el que tinguis que fer. Si n'hi ha algun dia que està molt mal, doncs el primer és el pacient, jo ho veig així. I això són els consells més bàsics que jo donaria. I un cop, que esperem que sí, el pacient pugui sortir endavant, doncs
apoyar-la i donar-li esperances de tranquil, en el meu cas, no, tranquil·la mama, que la següent prova anirà bé, no pateixis. Està clar que no depèn de tu, però tampoc costa res, no?, animar a la persona, no sé, Clar, és que- no se m'ocorre res més que... És que en veritat animar fa molt, ja. Perquè imagina't que la teva mare no té ni companyia allà, o els seus fills estan ocupats tot el dia i no té companyia, i clar, sents sola i... És que la companyia és el tot, la veritat. Clar, és això, entre el meu pare i jo pues, ens tornàvem. És veritat, clar, és que com el meu pare també treballava a tons, i jo també, i en aquella època jo també treballava i estudiava. Entonces, pues, quan més estava amb ma mare, pues, mos tornàvem. I és veritat que per la nit coincidíem els dos, pues, estàvem intentàvem entre els dos pues, estar la major estona possible amb ell. Encara que ella no ho demanava, insistís, però crec que sempre hi ha que estar ahí. Pues moltes gràcies per vindre aquí a fer aquesta entrevista. A vosaltres. Estem molt agraïdes, de veritat, i espero que a la gent que ens hagi escoltat li hagi servit d'alguna cosa. I recordar-vos que també en aquest cas tenim l'aportació, si voleu fer alguna aportació, si us plau, a aquest compte. €1 el que sigui, però això ajudarà a la gent que encara segueix lluitant amb aquesta malaltia que es pugui especialitzar als laboratoris, descobrir la cura o, aunque sigui, ajudar aquestes persones que ara mateix estan patint això. I bueno, moltes gràcies i perfecte, ens veiem en el següent podcast. Episodi. Adéu.